i brindat per l'alegria. La dansa del rodatori dones veniu-la a ballar, que és dansa que sempre es balla quan es mor a un al bat. El mortitxó és la dansa que aplegava els valencians que havien anat a portar el seu condol a una casa en la que havia mort un infant. Però no és una dansa de la mort, és la dansa de la joia per un nou àngel que ha pujat al cel. Amb l'acompanyament del grup Balla Veu, instrumentació de Jordi Núñez i coreografia d'Albert Sanz, la dansa del rodatori.